Soc en Jaume Camproví. Des de Sitges. Avui farem el pastís de formatge Casa Om. Començarem fent la base. Piquem 200 grams de galetes Digestif. Les aboquem a un bol i afegim 100 grams de mantega fosa. $50 grams de sucre i un pessic de sal. Preparem el motllo amb paper vegetal. La base i els laterals. Els untem amb oli perquè se'ns quedin enganxats. Repartim sobre la base del motlle i aplanem. I el posem a la nevera perquè s'endureixi. Ara barregem els 3 formatges. Primer el mató, 300 grams. Ara el formatge Filadèlfia, 300 grams. I per últim la ricota, 200 grams. I els barregem. Podeu canviar els formatges, ho veureu a la recepta al final. Ben barrejat. Ho tapem amb un film i ho desem a la nevera. Posem les panses en remull amb brandi. Hem separat els rovells de les clares i hem desat les clares tapades a la nevera. Afegim els 180 grams de sucre als 6 rovells d'ou. Si són petits, poseu-n'hi un més. La vainilla i la pell de llimona ratllada. I barregem. I afegim també 80 grams de maïzena. Tornem a barrejar. Ha de quedar prou fi. Ara muntarem les clares d'ou, però no massa, i posem un pessic de sal. Integrem la pasta de l'ou i el sucre a la dels formatges.
Ben barrejat. I ara incorporarem les clares. Però ho farem amb una espàtula. No volem que tinguin molt aire, però volem que siguin esponjoses. Tapem amb film i desem a la nevera. Unes 3 hores, per a que qualli el formatge i no ens ensorri les panses. Passat aquest temps, traiem la massa i la remenem lleugerament. Veieu com és més compacte que no pas abans? Omplim el motllo i ho tenim a la nevera fins que el forn estigui a 185 graus. Premem les panses i les eixuguem. El forn ja està a 185 graus. Posem les panses per sobre sense ensorrar-les massa. Abaixem el forn a 175 i enfornem durant 1 hora. «20 minuts seran amb el forn de baix i després 40 amb el ventilador, però el baixarem a 165. Passada l'hora, el tenim 10 minuts al forn amb la porta oberta i deixarem que es refredi. El tindrem tota la nit dormint a la nevera i així demà es llevarà ben fresc. Unes bones postres han de tenir l'equilibri entre tou i cruixent, entre fred i calent i un toc no excessiu de dolç. L'acompanyem amb una salsa de cireres. I res més a dir que molt bon profit!